Imagina't que un fragment d'escombraries espacials de més o menys la mida de la meva mà impacta contra un satèl·lit. El satèl·lit es fragmenta i aquests fragments xoquen amb altres satèl·lits i així successivament generant un efecte en cadena. Això seria, a grans trets, el que es coneix com a síndrome de Kessler. Aquest escenari hipotètic el va formular per primera vegada un científic de la NASA l'any 1978. Segons ell, la densitat d'objectes en òrbita baixa de la Terra, també coneguda com a LEO, podria arribar a ser tan alta que una sola col·lisió podria desencadenar una cadena de col·lisions incontrolades. Cada impacte generaria nous fragments que provocarien nous impactes, i així successivament fins a generar un entorn ple d'escombraries espacials. Ara bé, el 2009 Kessler publica un segon article. I aquí puntualitza, amb aquell primer text no volia dir que ja estiguéssim per sobre del llindar que provocaria el col·lapse, sinó que volia alertar del fenomen per si mateix. El problema no eren només els meteoroides naturals, sinó els objectes prou grans per poder ser catalogats. Així que aquell segon article serveix per aclarir la definició del fenomen i obrir la porta a analitzar les seves implicacions. I no et pensis que va ser ell mateix qui va posar el seu cognom al fet que el descrivia, sinó que ho va fer un científic que portava un registre no oficial de totes les grans fragmentacions de satèl·lits en òrbita. Segueix-me per no perdre't escombraries en òrbita. La sèrie on t'explico com l'espai s'està omplint de satèl·lits i fragments i les seves conseqüències.